Molt bé, en pie firmes perquè estic amb el gran capità, Raúl Tamudo. Raúl, a veure, tu sempre marques al minut 2. Si ja estem al minut 3 o minut 4, ja m'he de començar a preocupar o no? No, ja que tindrà molta paciència. Crec que l'equip farà un gran partit i a veure si hi ha sort, no? Molt bé, escolta'm, al Sevilla ja li vas fer la tamudinya, ara no sé si tindries que inventar alguna cosa nova com marcar amb el genoll en memòria d'aquell meravellós metge de Glasgow. No ho sé, no? La veritat és que no importa con què sigui, sinó que la pilota entri a la porteria, no? Ojalà que puguem fer un gran partit per tots els pericos que viatgen i per tots els que es queden aquí a Barcelona i puguem guanyar el partit i traure la copa per aquí. Molt bé. Escolta, tens la sensació, t'ho han dit 34.000 periodistes abans, de que estàs tancant un cercle quan aquesta final o no? La veritat és que és un partit molt important per tots nosaltres, no? I a veure si puguem fer història, no? Tots junts i a veure si el club d'aquesta surt bé i anem cap amunt i anem millorant a poc i fem un Espanyol gran entre tots nosaltres, no? Molt bé. Escolta, què li diries amb aquests seguidors que estan repartits per tots els aeroports d'Europa buscant que si Ryanair, que si EasyJet, que si totes les combinacions possibles per arribar a temps a Glasgow? Jo espero i desitjo que arribin bé, que arribin amb molta moral, amb molta il·lusió, que animin molt i que a veure si nosaltres podem donar-li una alegria i podem festejar tots els pericos aquest títol i puguem anar a les fonts de Montjuïc a divertir-nos, no? Molt bé, doncs Tamudo en català, nois, o sigui, una primícia... Ho fa molt bé, jo crec que ho fa molt bé, li falta una miqueta de pràctica, però jo crec que si solta una miqueta, doncs... Sí, home, clar, si això és llançar-te. És de certa edat, el Gorka bé ho fa i és nada res, no? És llançar-te. És com nosaltres, a veure com ens sortirà l'anglès, no? Millor que el de la penya, tu. Porta tota la vida aquí i no s'arrenca, no? No s'arrenca, serà el nostre pròxim objectiu.